Anem a conèixer més receptes fresques amb l'Anna Rius, la nostra blogger gastronòmica. Va! Molt bon dia. Avui, des de l'espai de cuina del Cullerot, us prepararem uns espàrrecs blancs amb una maionesa d'espàrrecs bladers. És una recepta inspirada en un plat de Juan Mari Arzach, però que nosaltres hem simplificat molt perquè sigui molt fàcil de fer. Els ingredients que necessitarem seran el brou de pollastre, els espàrrecs blancs de llauna, espàrrecs verds o espàrrecs bladers, la maionesa, que nosaltres hem fet casolana però que també podeu comprar de pot. Tenim aquí, per guarnir el plat, olivada, una mica de sal i oli i el porradell o cibulet. Començarem a preparar els espàrrecs verds que ens ajudaran a donar aquest color verd a la maionesa que ja tenim preparada. Per partir els espàrrecs, ells mateixos ja ens diuen per on s'ha de trencar. En retirem les cues i els tenim nets, que els hem passat per aigua. I un cop nets i sense cua, ja podem passar a tallar-los. Ara prepararem una paella amb una miqueta d'oli. Posem els espàrrecs a la paella. Deixarem que coguin uns minutets i de seguida hi afegirem el brou. Passats un parell de minuts hi podem posar ja el brou. I ara deixarem que vagi reduint durant uns 10 minutets. Això ja ho tenim a punt, podem apagar el foc i ara és el moment de passar-ho al vas americà per poder-ho triturar. Com podeu veure, queda una crema totalment lligada i totalment verda, que ara barrejarem amb la maionesa. Ara hem d'esperar que això es refredi. Si ho voleu posar a la nevera, millor, perquè així estarà tot més fresquet. Doncs ara començarem a emplatar. Posarem primer la base, que serà aquesta maionesa d'espàrrecs bladers. Posarem a sobre els espàrrecs. 5 o 6 per ració estan bé. A continuació posarem l'olivada. Jo el que us aconsello és que la diluïu amb una mica d'oli d'oliva, perquè normalment les que venen ja de supermercat són molt espesses. Anirà bé poder-ho diluir amb una mica d'oli d'oliva. Barregem una mica l'olivada amb l'oli d'oliva. I ara ho escamparem una mica per damunt dels espàrrecs. Acabarem amb el cibulet o porradell picat, que sempre queda molt bé per decorar els plats. I ja tenim a punt els espàrrecs blancs amb maionesa d'espàrrecs bladers. Espero que us animeu a fer-ho, que és molt fàcil. She just won't stop. I keep telling her that her hair's blue enough, but she just won't stop.